prepareu-vos per la pel·lícula familiar més salvatge de l'any. Visca! Ha nascut l'Albert! I acaba de créixer un altre cop! Arriba el nen més salvatge de Kellytown, Albert! A la gent d'aquest poble no li caic bé. Aquesta estàtua era l'orgull de la ciutat. No només tindreu una estàtua. No! Kellytown necessita un autèntic capità de globus! Així que me'n vaig a veure món! I si primer busquem un tresor pirata? No, el robarem. La gent que té globus no se'l vol vendre mai. Hola? Ets un pirata? Bé, sóc com una mena de pirata. Us puc ensenyar a robar el diamant més gros del món. Creieu que és una bona idea? Ets una nena normal? No, sóc una nena de fira. Aquí, en aquesta mateixa tenda, podran veure el diamant més gros i car del món. Hem de robar aquest diamant! Aviseu la policia! Aquests dos caragots es van creure que el diamant era meu. Deuen ser encara més ximples que tu, Tavi. Sí, que ja és aquí! Són allà! Atrapem-los! Ho aconseguiran? I què passarà amb el diamant? Descobriu què els passa a l'Albert i al seu millor amic, l'Egon. De totes les coses dolentes d'aquest món, la pitjor són els nens! El bròquil és pitjor!